Hola, bon dia, em dic Fran, em dedico sobretot a temes de WordPress aquí a Volcanic i avui us vull explicar què és la Interactivity API, que és una de les principals novetats en desenvolupament per a WordPress d'aquest 2024. Primer us explicaré una mica què és i per què crec que és important i després us ensenyo un exemple de com funciona. Com suposo tots sabeu, WordPress és un CMS que serveix per fer pàgines web i controla tant la part front, la part pública de la web on accedeix tothom, com la part del darrere, el que WordPress es coneix com a dashboard o tauler, que és on editem els continguts o configurem la nostra web. Això a WordPress forma tot part d'un mateix sistema, de manera que, per exemple, quan instal·lem un plugin de SEO, aquest plugin ens pot donar informació o consells o informació a la part del darrere quan estem editant els posts, però alhora també et pot modificar el codi de la nostra web al front per afegir etiquetes com metes o descriptions que ens ajudin a millorar el SEO de la nostra web. Des de fa uns anys, una de les principals grans novetats de WordPress ha estat el tema de Gutenberg o l'editor de blogs, que ha afegit React a les tecnologies que feia servir WordPress, però només a la part del darrere. Què vol dir? Que tot i que tota la part del darrere fa servir React i l'editor de blogs fa servir React, això no ens permet fer-ho servir a la part del davant, a la part pública de la nostra web. Potser heu vist alguna web que fa servir React a la part pública, fa servir WordPress, però normalment es fa amb una arquitectura com aquesta, que és la que fareu servir si feu, per exemple, servir un framework com ara Frontify. Frontify ens permet fer un WordPress desacoplat, això vol dir que agafem un WordPress, fem servir la part del darrere per editar els nostres continguts i demés, però desactivem la part de la web pública que crea WordPress i creem una web pública fora de WordPress, que es comunica amb WordPress amb la REST API. Això què implica? Evidentment aquí tenim molta llibertat per fer la web tal com volem, però estem afegint unes limitacions. Com en l'exemple del plugin de SEO que comentava, evidentment el plugin de SEO aquí no pot modificar el codi perquè està fora de WordPress i no hi té accés. Per tant, hauríem de crear nosaltres aquesta funció, fer un desenvolupament a mida i no fer servir el plugin que ja estan fent servir abans. Amb la Interactivity API el que podem fer és tenir les dues coses. Tenir l'entorn habitual de WordPress que fa servir sobretot PHP per la part pública, però afegim una capa de React per sobre que ens permet tenir eines o funcionalitats que fan servir React en una web que té la part pública habitual de WordPress. De manera que si tenim una web amb un plugin de SEO, com comentava, aquest plugin continua funcionant igual que estava funcionant, però nosaltres podem afegir coses que facin servir React per sobre. Això ens permet que el nostre desenvolupament amb React sigui compatible cap endarrere amb les webs que existeixen i que facin servir plugins que existien abans. Anem a veure una mica com funciona això. Primer, quan voleu crear un blog personalitzat a WordPress, es fa servir generalment un plugin. I aquest plugin té una arquitectura similar als projectes de React, que és que té un codi font i després es compila amb un build, que es diu, que és la part que es farà servir finalment a la web, que pujarem si fem servir un plugin. Això no cal que ho fem nosaltres de zero cada cop, sinó que WordPress ens ha proporcionat una eina, que és aquest Create Blog, que el que fa és que quan això fa servir Node.js al local, quan fem això ens genera aquest codi d'aquí, tot aquest codi d'aquí jo no l'he fet, ja me la genera tot automàticament aquest comando, tenint una estructura que fa servir un edit, que és el que controla com es veu el blog a la part del darrere, i un save, que controla com es guardarà el contingut per mostrar-se després a la part del davant. Tot i que veieu que aquí fa servir React, això no vol dir que a la part del davant es veurà fent servir React, sinó que es farà servir aquest React per veure com es guarda aquest contingut, que després es mostrarà en PHP a la part del davant. Aquesta mateixa eina també ens permet fer servir la variant Dynamic, i el que ens fa és crear un blog que és dinàmic, que pot fer servir informació que llegeix de la base de dades conforme va canviant, de manera que continuem tenint l'edit, que funciona igual que abans, per la part del darrere, però per la part del davant, en comptes del save, tenim el render PHP. De manera que aquí, en PHP, podem reproduir la lògica que tenim
React a la part del darrere per mostrar-ho a la part frontal de la nostra web. WordPress també ens proporciona ara un nou template que, com veieu, és una mica més llarg de posar, però un template que es diu Create Blog Interactive Template, que ens crea no només un plugin amb un blog interactiu, sinó que aquest blog farà servir la Interactivity API. Per exemple, quan aneu a l'índex, això ja carregarà les dependències que necessita per fer servir aquesta nova eina, que tindrem un edit igual per la part del darrere, això funciona com els altres que hem vist, i la part del davant tenim un render que, com veieu, fa servir coses com això de l'Interactivity State i alguns atributs dintre de l'HTML que es mostrarà al front, que això és el que activarà, diguem-ne, la Interactivity API. Aquest també, com us dic, és l'exemple que ve per defecte amb el template que us he ensenyat. Però vaig a mostrar-vos un exemple que he preparat jo per veure com funciona això. Una de les maneres més fàcils ara, si teniu el WordPress actualitzat a les últimes versions, de veure com funciona l'Interactivity API és amb la navegació de posts. Això és una instal·lació local de WordPress amb uns quants posts que té paginació i, com veieu, doncs aquí el bloc de query, que és el que fa servir aquesta pàgina per mostrar els posts, a les últimes versions s'ha afegit un nou atribut que ens pregunta si volem recarregar la pàgina sencera. Si li diem que no i guardem la pàgina, tornem a carregar-la. Llavors, ara, quan canviem de pàgina, no s'està recarregant la pàgina sencera, sinó que fa servir React per carregar els posts i canviar de pàgina. Això, que sembla un canvi poc important, ens permet, quan estem a una pàgina, si fem servir una navegació, doncs que no ens salti el contingut, que no deixem de fer el que estàvem fent. Si, per exemple, estàvem enmig d'omplir un formulari a la pàgina, quan hem fet això, doncs això no ens esborraria el formulari perquè la pàgina no s'ha recarregat. No perdríem la informació del que estem fent en aquell moment. Que això, per canviar de pàgina aquí en la home, que només té això, no sembla molt important, però veurem en els exemples que això és una part important de com funciona Interactivity API, de com es fa servir React en aquesta API nova de WordPress. L'exemple que he posat, vaig ensenyar-vos primer com es veu i després us ensenyo el codi. És aquí als posts afegirem un bloc nou que és per afegir reaccions al post. Vale? Ho posaré aquí, si em deixa, dintre de la seva columna. Vale? Llavors, si ho guardem i ho portem al front, veieu, tots els posts té unes reaccions aquí similars a les que fa servir Facebook o LinkedIn, que li podem dir que ens agrada, li podem dir que ens sembla graciós o que ens sembla, no sé, que és com que està ben parit, no? El post aquest, que és insightful, que vendria a ser com que està ben pensat. Doncs com veieu ara, per cada post, aquí a la llista, tenim aquests botons que podem anar activant i desactivant i que això fa servir React. Anem a veure el codi com està fet això. Tenim aquest bloc que he creat també amb el mateix template que us he ensenyat abans i aquí al source, a la part del render, veieu que tenim a la part de dalt. Primer, aquí hi ha unes variables que això no és necessàriament part de la Interactivity API, simplement unes coses que jo vull tenir aquí per poder accedir a variables i tenir més fàcil l'accés, perquè si no, per exemple, l'adreça de com arriba l'SVG la podia tenir aquí a baix dintre del botó, però d'aquesta manera ho tenim una mica més ordenat. El que sí que és important per la Interactivity API és la part aquesta, Interactivity State. Bàsicament això ens inicialitza, ens diu que en aquesta pàgina, que vol dir a qualsevol pàgina de la web que contingui aquest bloc, s'activa la Interactivity API,
li estem dient quin és el context que tindrà. Això és, diguem-ne, similar als namespaces o noms d'espai que fan servir els plugins, de manera que si hi ha diversos plugins que fan servir les mateixes variables però tenen un nom d'espai diferent, no faran col·lisió, no donaran error. I li diem quines són les variables que vol tenir activades. En aquest cas, per fer això, les més importants són que tenim 3 llistes, que aniríem afegir les idees dels posts que anem marcant amb cada reacció de les 3 diferents que hi ha, perquè hi hagi una llista actualitzada i saber si un post ja s'ha marcat o no amb aquesta reacció. I després, això que és una variable que bàsicament serà true or false, que ens servirà per fer comprovacions de si un post en concret està marcat o no. Ara veurem com funciona això. Primer, en el tip que engloba tot això, li diem, fent com la inicialització aquesta de que sigui interactiu i quin és el nom d'espai que fa servir, que aquest coincideix amb el que hem posat aquí dalt, i després li afegim un context. Lo del context es fa servir perquè diferents elements podem tenir contextos diferents, de manera que no col·lisionin. En aquest cas, com això es mostrarà a cada post, el context de cadascun és el propi post, de manera que el context de cada grup de reaccions és l'idea del mateix post on s'està reaccionant. I això, el que veieu aquí dintre, que és dintre de cada botó que en aquest cas no és un botó, és un div, però dintre de cada botó de reacció tenim 2 coses. Amb això us ensenyaré també el Vue.js, que ho obrirem aquí. Així ho podem veure tots 2 alhora, que serà més fàcil. Aquí al Vue.js, a banda d'inicialitzar les parts d'interactivity que volem, tenim 2 parts, state i actions. També hi ha altres parts com a callbacks que es poden fer servir, però bàsicament aquestes, l'estat. Aquí fem comprovacions, que és el que es fa servir aquí a la ppclass. Aquesta data de ppclass ja està inclosa a Interactivity API i bàsicament el que diu és que la classe aquesta que li he posat aquí, que aquí és ActiveReaction, s'afegirà o no aquest element depenent de si això és veritat o és mentida. És a dir, cada cop cada botó d'aquests el que fa és comprovar si el post que estem visitant s'ha marcat aquesta reacció i per tant està a la llista de posts que han marcat aquesta reacció, i si això és veritat afegirà aquesta classe i si no, no. Si veiem la part del front, un botó com aquest, per exemple, com podeu veure, com aquest està activat, s'ha afegit la classe ActiveReaction, però si el desactivo, aquesta classe desapareix. I això està ja integrat amb l'atribut aquest de DataDPClass, que diu bàsicament això, que faci una comprovació de true or false aquí, i que si és true s'afegeix aquesta classe i si no, no. O es treu si ja està posada. I aquesta és la part de state que tenim aquí. Després, la part d'actions, que ens serveix per fer funcions, l'hem posat aquí al DataDP-onClick, que cada cop que cliquem a un dels 3 botons de reacció, el que fa un toggle de la reacció, que vol dir que comprova primer si la reacció aquesta estava marcada o no, comprovant si el post està dintre de la llista de posts que tenen aquesta reacció. Si és que no, el que fa és afegir el post a la llista, i si és que sí, el que fa és treure de la llista el post aquest que volem desmarcar. I això està repetit bàsicament per les 3 diferents reaccions que tenim. Llavors, això com explicava abans, el fet de tenir la paginació amb React el que fa és que encara que canviem de pàgina i jo marqui aquí una altra, quan tornem enrere no s'han desmarcat els botons que teníem perquè no s'ha recarregat la pàgina. Per què dic això? Perquè ara mateix, tal com és la Interactivity API, no té un sistema automàtic, no està construït encara un sistema que permeti fer això, fer la informació que tenim en React,
que es guardi a la base de dades. Ho podem fer fent servir React, fent servir la funció en PHP de guardar la informació quan fem una cosa d'aquestes, però ara mateix dintre de l'API no està construït. Per tant, si jo recarrego la pàgina, doncs he perdut la informació aquesta que tenia aquí emmagatzemada temporalment. I si us heu fixat, hi ha una altra variable, que és aquesta d'aquí, que es diu Total Reaction Count, que comença amb 0, i que quan marquem o desmarquem, suma o resta 1. Però aquesta no l'hem fet servir enlloc. Per què és això? Perquè l'hem fet servir en un altre plugin. Hem creat un segon plugin que bàsicament mostra un comptador de les reaccions que s'han fet. Això d'aquí crec que no ens caldrà. Com veieu, si obro el render de l'altre aquí al costat, fa servir el mateix context, diguem-ne, el mateix estat, el mateix store que es diu de React, de manera que aquests compartiran la informació, i com aquí he generat aquesta variable i l'estic modificant, tot i que en el view d'aquest plugin nou, aquest és el del plugin vell, el plugin nou no té cap funció, no està definida cap funció, simplement li he dit que l'espan aquest li posi com a text aquesta variable que està recollint de l'altre plugin. Doncs si ens venim aquí a la nostra web i aquí a la capçalera afegim el bloc del plugin nou, que bàsicament ens dona si ja està al seu lloc, i ho guardem. Bàsicament, aquí el que ens mostrarà, ara mostra 0, que és el valor que té per defecte, és el valor total del comptador aquest que hem posat de reaccions. Si, per exemple, anem marcant reaccions diferents, com veieu, es va actualitzant el compte i encara que canviem de pàgina, doncs els va sumant tots i va afegint el compte aquí. Això està molt bé per això, perquè, com dic, és fàcil fer de blocs que estan fets amb plugins diferents però que actuen en la mateixa pàgina. Al compartir aquest store, aquest context, el que fan és que comparteixen informació encara que siguin blocs independents que es puguin col·locar de manera independent a la nostra web. Per veure un exemple una mica més elaborat d'això, a la web aquesta, que és bbmovies.dev, que és un exemple que han fet la gent de WordPress per mostrar la Interactivity API, a banda de tenir un exemple que és similar al que us he ensenyat, que podeu fer like a les pel·lícules i veus aquí el comptador que va augmentant, té una cosa que és que quan tu obres una pel·li pots veure el tràiler, que això també està fet amb la Interactivity API, amb un bloc personalitzat, de manera que quan navego a altres parts de la web, el tràiler es continua reproduint. O si faig una cerca, si veus, en aquest cas hem perdut el tràiler perquè he donat l'enter que no calia. Si jo poso aquí qualsevol cosa sense haver de donar enter, ja s'actualitza i podem veure el tràiler. Si jo faig enter i l'envio, com recarrego la pàgina, aquí ja perdo diguem-ne la cosa aquesta temporal que tenia creada en React. Doncs crec que ja està. Això és l'exemple que us tenia preparat. Suposo que en els propers mesos on veurem més activitat és en l'aplicació d'Interactivity API a blocs que existeixen, o per exemple a plugins com a WooCommerce, perquè l'empresa que és propietària de WooCommerce és la mateixa que és propietària de WordPress.com, o sigui que és probable que sigui un dels contextos on comencem a veure més com s'aplica aquesta Interactivity API.
Però bàsicament, com us he dit, doncs això, amb Materiality API pots crear un plugin independent de la resta que funciona a una web de manera retrocompatible amb plugins que existeixen, amb desenvolupaments anteriors, però que afegeix petites accions de React que ens poden fer tenir això, una interface una mica més interessant. Doncs això és tot per avui, suposo que ens veiem en un altre.